Joc de Colors 2024 es presenta amb novetats. La primera i més forta és que s'inicia el cap de setmana abans i no només amb la prova nocturna, sinó que el farcim de proves i en total el primer cap de setmana abans de Festa Major hi ha quatre proves allà dins. Les expectatives són molt bones perquè bé, tenim molt tipus de gent, molt petits, gent jove, gent bueno, més gran, bueno, abarquem tot tipus de gent amb totes les edats i l'important és que els blaus, el que tenim molt important és que ha de participar tothom, perquè la gent jove, els nens petits, són el futur de la colla, per això els fem participar tothom. La veritat és que som una gran família. Cada any els cocos s'estan superant més i aquest any ens ho passarem genial, segur, anirà genial. És un moment molt bo, cada vegada tenim més gent i bueno, fent colla i fent color. La veritat és que estem molt bé, molta gent nova i res, esperant que arribi la Festa Major. Mai hem sigut de les colles que tenen més gent, però a poc anem augmentant el nombre i bueno, estem contents. Està bé la colla? Bueno, a més és que és molt familiar, el bo que té, que sigui una colla petita, és que al final és molt familiar. L'animats, molta gent avui, i les màximes expectatives, com cada any. Doncs molt bé, perquè hi ha gent nova, avui mateix som 150, vull dir que hi ha molta gent i hi ha moltes ganes. Avui hem presentat la prova musical, que li hem dit les 5 essències, i també hem presentat la prova Tornem-hi, que és una prova que hem tornat a fer, de fet, del capgròs de l'any passat, que no van fer les colles, i els hem proposat fer-lo, i l'hauran de presentar durant la Festa Major.